Per a molts i moltes estudiants de llengua espanyola i literatura, la sintaxi ha sigut, especialment durant l'etapa secundària obligatòria, un dels seus punts dèbils. És això cert o no? Vos heu corregut? Jo soc Marta Stark Andrés, estudie actualment el segon curs de Magisteri de Primària i puc assegurar-vos que a través de les dues lectures, tant d'Introducció a la Lingüística de Jesús Tussón com Introducció a la Lingüística Hispànica Actual d'autors com Javier Muñoz o Nina Moreno, podem acostar-nos a comprendre millor com aquesta part d'alumnat sent dificultats amb la sintaxi. Ens disposem directament a tractar matèria, en aquest cas del primer llibre de Jesús Tussón, podrem assenyalar la gramàtica generativa. Molts de vosaltres ja sabreu què és una gramàtica, però possiblement no sapigueu que dins d'una gramàtica hi ha unes regles de reescriptura, és a dir, unes normes que regulen com les oracions i alhora els seus sintagmes es poden agrupar. Això sí, és una organització abstracta. De fet, el segon llibre és una ajuda complementària a entendre com això que acabem de comentar és una organització abstracta de l'oració. És a dir, com no és l'organització formal o final d'un enunciat o oració. Per què afirmem això? Per què afirmem que aquest segon capítol és una ajuda complementària? Doncs ja sabem que a l'hora de pensar en una oració sabem que tindrà aquesta apariència, és a dir, aquests components inclosos, amb fletxa, sintagma nominal, sintagma verbal. Com podria ser, Marta es mostra receptiva quan li explicaren el problema, en el qual tant sintagma nominal i el verbal respecten aquest ordre. Ara bé, la recursivitat lingüística, és a dir, els nombrosos mecanismes pels quals una llengua no està fixada a uns paràmetres exactes i permet que aquesta siga flexible, és la raó per la qual una oració com la que hem pogut presentar pot adquirir altres formes, com es mostrar receptiva a Marta quan li explicaren el problema, o bé, quan li explicaren el problema, Marta es mostra receptiva. En aquest cas, el canvi d'ordre dels components dins d'una oració no ha alterat el seu significat i, per tant, podem estar tranquil·les de saber que si canviem aquest ordre, el significat no variarà. De fet, al capítol 4 d'Introducció a la Lingüística Hispànica Actual es comenta que la permutació és un mecanisme o eina per averiguar o per saber la gramaticalitat d'un enunciat o oració. Això sí, cal anar molt alerta amb aquelles oracions significat de les quals poden adquirir diverses interpretacions i no sols una, especialment quan tant per escrit o oralment no hi ha un context que la situe, és a dir, que es troba més aïllada. Posem un exemple perquè ho tingueu més clar. Marta menja amb pau creïlles fregides. En el cas de que un alumne o alumna ho llegira del seu quadern o llibre de text i vegera que Pau, efectivament, la lletra P no està en mayúscula sinó en minúscula, la interpretació seria possiblement única, una. I és que Pau, amb Pau, es refereix a tranquil·lament, és a dir, podria ser un sinònim de Marta menja tranquil·lament creïlles fregides. Ara bé, si aquest alumne o alumna escoltarà aquesta mateixa frase oralment, Marta menja amb Pau creïlles fregides, pot ser la interpretació es faria més diversa, és a dir, podria interpretar tant que Marta menja amb pau, amb tranquil·litat, creïlles fregides, o bé que Marta menja amb pau en mayúscula, amb un amic seu, un company seu, creïlles fregides. Per tant, té tot el sentit afirmar allò que es comenta al llibre de Javier Muñoz, i és que els diagrames arboris ens permeten aclarir el significat real que té una oració.
Seria fenomenal, en el cas que aquesta oració apareguera a un llibre de text, un diagrama que permetera explicar la interpretació adequada que s'obté d'aquest. Per exemple, de l'oració que hem vist, el diagrama que explicaria correctament la relació de Marta amb Pau seria aquesta, la que veieu a la imatge. I en aquest sentit, com a crítica als llibres de text, no haguera estat malament que durant l'etapa secundària obligatòria, aquella en la qual la sintaxi i l'estudi de les oracions comença a ser més complex, diagrames com aquests s'hagueren introduït en enunciats que resultaven ambigus, com hem vist. De fet, és una decisió que a nivell editorial seria convenient, és a dir, els convendria fer això. Vist això, l'espectador o espectadora pot haver-se fet una idea d'allò que parlem, inclús haver-ho relacionat amb altres disciplines. En el nostre cas, i ja que els capítols han posat èmfasi en la construcció i anàlisi d'oracions i per consegüent de textos complets, voldríem esmentar els mitjans de comunicació com un dels sectors amb més força. Ningú pot dubtar de la repercussió que pot tenir una notícia, especialment aquesta tindria molta més repercussió si es formula de forma ambigua, ja que xocaria. La televisió, ràdio o periòdics, com a mitjans especialitzats a l'hora d'informar amb dades objectives, no poden permetre difondre titulars que resulten ambigus i, per tant, parcialment falsos. En alguns casos, els titulars no tan seriosos, inclús anecdòtics, com aquests que vos mostrem en pantalla, al diari de Pontevedra es publica "Mor per segon dia consecutiu una dona de 103 anys". Si pensem lògicament, el significat real feia referència a que una altra dona de 103 anys havia mort un dia després que una altra haguera faltat. Ara bé, la capacitat d'interpretació donava peu a pensar en una altra idea, que una mateixa dona havia mort 2 dies seguits, cosa que és impossible. Al cap i a la fi, a pesar de tractar-se de titulars anecdòtics, cal evitar l'ambigüitat, especialment perquè la llengua, com a entitat creativa, té milers de recursos per substituir una expressió o terme que no acaba de quadrar en un enunciat. A continuació, aprofitarem, si vos sembla adient, un dels mapes conceptuals que hem realitzat, perquè vegeu la complexitat a la qual pot arribar una llengua. I penseu que aquest mapa conceptual sols resumeix una part concreta de la llengua. En definitiva, quan parlem del llenguatge i concretament d'allò amb significat i allò sense significat, l'esquema es construeix en base a un parlant mitjà, és a dir, un individu amb competències lingüístiques de les quals es troben perfectament en plenes facultats. Com a estudiants, no se'ns ocorreria pensar en un bebè o en una persona major, ja que, com acabem d'explicar, ens fixem en un parlant mitjà. Tant en un extrem d'edat com a l'altre, podem trobar peculiaritats lingüístiques, per les quals l'esquema que ara vegem ací canviaria. Centrem-nos, per exemple, en els bebès. Com vèiem a la unitat del desenvolupament sensorial, a Psicologia del Desenvolupament, un nounat naix amb una sordesa parcial degut a la immaduresa del nervi auditiu. Si bé amb unes poques hores de vida serà capaç de diferenciar entre llenguatge humà i altres sons, no serà fins que aprenga a parlar mesos més tard quan l'esquema que ara vegem ací adquirisca verdader sentit. Fins a aquest moment, la separació entre allò amb significat i allò amb no significat no existirà per al bebè, és a dir, si bé la mare o el pare del nounat pot dir-li una oració, expressar un morfema o narrar un conte en forma de text al bebè, tota aquesta diversitat lingüística es reduirà a simples sons o sorolls per a aquest. Resulta pertinent, després d'haver fet totes aquestes apreciacions, fer una petita reflexió envers la utilitat d'aquests conceptes a les aules de primària, en el nostre cas.
Des dels nivells més elementals d'aquesta etapa de primària, inclús des d'infantil, l'alumnat ja sap dir quines són les lletres de l'alfabet i escriure-les correctament, però als capítols no es parla de lletres, sinó de fonemes. Com que aquestes entitats poden quedar excloses de la part lingüística amb significat, de fet, ho queden, no estaria malament explicar-los que si bé una lletra per si mateixa no té significat, els morfemes, oracions i textos sí tenen un significat assignat. Estem segures que seran capaços de determinar que d'aquestes dues unitats lingüístiques, aquestes, F o, és a dir, la lletra F o morfema F, i el gat de Tomàs dormia en 3 coixins del sofà, és efectivament aquesta oració, l'última, la que té un sentit o significat complet, perquè saben les circumstàncies que la rodegen, el temps, l'espai, a qui pertany, el gat, entre altres coses. Ara bé, potser a primera vista el nostre alumnat podria tenir dificultats a l'hora de distingir com és una oració independent o autònoma que té un context determinat d'una altra oració que haja de dependre d'una altra. Per tant, podríem incloure una d'aquests tipus i oposar-la a la que ja hem emprat. És a dir, oposar el gat de Tomàs dormia entre els coixins del sofà i l'oració «I què t'ha dit sa mare?». Hauríem de fer un petit matís a l'hora d'explicar-los quina oració és dependent. Ja sabem que és la segona, perquè ens falten referències contextuals, tant de temps com de la persona a la qual es refereix i el contingut comunicatiu que s'ha expressat en el què, és a dir, què s'ha dit. Hauríem de puntualitzar que si bé una oració aïllada pot ser dependent o independent, a un text complet les oracions serien totes dependents, o almenys en el següent text. Marta diu: he parlat amb la mare de Marc al mercat, just quan obrien la panaderia. Carles: sí, quina casualitat, i què t'ha dit sa mare? I Marta respon: sí, ha estat molt agradable. M'ha preguntat si tenia classes online aquest curs. Vegeu com ara una oració que resultava incompleta de forma aïllada adquirir significat complet una vegada sabem el context que la rodeja? Sembla que si parlem de relacions de dependència pot resultar complex explicar-ho, però si els mostrem exemples reals i no ens quedem exclusivament amb la teoria, allò més probable és que ho acaben comprenent. Per tant, i ara sí, donem per conclosa aquesta videoressenya, dient que l'alumnat de primària no sols ha d'aprendre a corregir errades gramaticals d'un text o a saber posar els accents a una paraula aguda, sinó que hem de crear un ambient a l'aula que fomente la comprensió de la part més profunda de la llengua, la del seu significat.